Comencem aquest informatiu obrint un bloc dedicat a les eleccions al Parlament de Catalunya d'aquest passat diumenge i comencem explicant-los que la participació al conjunt de la comarca ha augmentat respecte a les eleccions de l'any 2021. De fet, ha augmentat un 4,5%. I el PSC ha guanyat les eleccions al Parlament de Catalunya a la comarca de l'Anoia. Com veuen en el mapa que apareix en pantalla, malgrat que Junts ha guanyat aquestes eleccions en la majoria de municipis de la comarca, el PSC ha guanyat les eleccions a l'Anoia obtenint un major nombre de vots. I els partits més perjudicats a la comarca han estat Esquerra Republicana de Catalunya i la CUP, que han vist com disminuïen els seus vots respecte a les eleccions anteriors. I els resultats també han vist com l'extrema dreta s'ha convertit en la segona força més votada en alguns municipis. A l'Anoia, Vox ha augmentat en més de 1.500 vots, aconseguint un total de 4.828 vots. I pel que fa a la ciutat d'Igualada, 17.500 igualadins i igualadines van dipositar ahir les seves butlletes a les urnes, amb una participació del 59,30%, un augment de 3,01 punts respecte a l'any 2021. A la capital de l'Anoia, la participació ha estat més alta que el conjunt de Catalunya. I a diferència del conjunt de Catalunya, on ha guanyat el PSC de Salvador Illa, a Igualada la primera força ha estat Junts. De fet, el partit de Puigdemont ja havia guanyat el municipi a les eleccions de l'any 2021. Ara la formació ha millorat el resultat i ha obtingut un 30,9% dels vots. El PSC ocupa la segona posició, a força distància de Junts, amb el 22,4% dels vots, seguit d'Esquerra Republicana de Catalunya amb el 14,8%. El PP, el quart més votat al municipi, ha guanyat pes i ha aconseguit un 7,4% dels vots. I el partit d'extrema dreta, Aliança Catalana, ha aconseguit ocupar la cinquena posició amb un total de 1.010 vots, el primer cop que es presentava a unes eleccions catalanes. I Vox els ha seguit de prop amb 986 vots. I dels anoiencs que anaven a les llistes per als comicis d'aquest passat diumenge, només n'entre un. Ell és Jordi Riba, diputat del Partit dels Socialistes, a qui donem la benvinguda en aquest informatiu. Jordi Riba, benvingut. Hola, moltes gràcies. Candidat del Partit dels Socialistes a la comarca de l'Anoia i número 13 de la llista per Barcelona. Avui és dia de fer balanç d'aquestes eleccions que vam tenir aquest passat diumenge. Com es valoren els resultats? Doncs els resultats no podem fer altra cosa que valorar-los molt positivament, tant a nivell de Catalunya, en el que, com és evident i sabut, hem guanyat les eleccions de manera ampla, aconseguint la majoria del recolzament de la ciutadania, com específicament també a l'Anoia, comarca en la que hem guanyat les eleccions per primera vegada al llarg de la història. Des de l'any 80 no havíem assolit un resultat d'aquestes característiques, ser la primera força en les eleccions catalanes, i per tant ens omple de satisfacció i d'orgull haver obtingut aquesta confiança de la ciutadania. Avui toca començar a treballar ja. Com creu que es formarà govern des del Partit dels Socialistes? Nosaltres creiem que, com a primera força, doncs, tenim la responsabilitat, com així va fer palès des de la primera intervenció el Salvador Illa, anunciant que es presentarà o que formularà candidatura a la investidura, i per tant doncs, ara correspon a l'equip negociador que la comissió executiva ha anomenat aquest matí, doncs, iniciar aquest procés de converses, de negociacions, per tal d'intentar cercar els recolzaments necessaris per poder constituir. Per tant, ja des d'avui amb converses? Bé, desconec la dinàmica interna i concreta, més enllà de la que s'ha fet pública per part dels màxims responsables, tant del Salvador Illa com de l'executiva en nom del partit, per part de la portaveu, la Núria Parlon. Vostè ja formava part del Parlament de Catalunya, ja era diputat al Parlament de Catalunya en aquesta darrera legislatura, seguirà aquesta legislatura en aquesta nova legislatura que s'ha de començar. Com valora aquest pas? Bé, doncs molt satisfactori. Ha estat una ocasió única per poder treballar pel país i per que així hem intentat fer-ho. Creiem que els resultats avalen que la feina que hem fet al llarg d'aquests 3 anys doncs, ha estat reconeguda per la ciutadania amb aquest recolzament, tant a nivell de Catalunya com a nivell de comarca, i per tant ens encoratja a continuar la tasca i la feina que hem venit
fent al llarg d'aquesta legislatura i proseguir-la a cara. Sí. De fet, en aquest cas serà l'únic representant de la comarca de l'Anoia al Parlament de Catalunya. Sí, efectivament, el tant d'ahir ens atén el nombre de diputats que jo, diguem-ne, continuï i efectivament, som l'única candidatura que ha aconseguit representació a la comarca. Doncs Jordi Riba, candidat del Partit dels Socialistes de la comarca de l'Anoia, gràcies per dedicar-nos uns minuts a l'informatiu de Canal Taronja Anoia en un dia com avui, en què volíem fer un repàs i un balanç dels resultats d'aquestes eleccions que vam tenir aquest diumenge. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me a parlar. Moltes gràcies. I nosaltres en aquest informatiu seguim fent aquest repàs que ens han deixat les eleccions al Parlament de Catalunya d'aquest passat diumenge. I si fa uns minuts els explicàvem els resultats de la ciutat d'Igualada, el que volem fer ara és seguir fent un repàs dels municipis de la comarca. Els resultats de les eleccions al Parlament de Catalunya mostren una clara imposició del PSC a la comarca de l'Anoia respecte al nombre de vots. Junts, però, ha estat el partit guanyador a la majoria de municipis. Aquest fet ha estat notablement sorprenent a Capellades, municipi tradicionalment convergent, on s'ha imposat per primera vegada el PSC obtenint un 27,32% dels vots. Al conjunt de Catalunya i de la comarca de l'Anoia s'ha percebut una pèrdua de vots dels partits independentistes respecte a les eleccions de 2021. Tanmateix, Pujalt ha estat l'únic municipi on la CUP ha tingut més vots que les anteriors eleccions. La pèrdua de vots de l'esquerra independentista també s'ha vist reflectida a Cabrera d'Anoia, on, sorprenentment, els vots del PACMA han superat els de la CUP. Enguany, tot i ser la primera vegada que el partit d'extrema dreta es presentava a unes eleccions catalanes, Aliança Catalana ha resultat ser la tercera força al municipi d'Argençola, on Vox ha encapçalat el PP i ha igualat els vots del PSC.